I els meus avis jo no els vaig conèixer perquè es van morir joves, però ja tenien una botiga molt important a la Boqueria, o sigui que ja eren del negoci aquest familiar. I després el meu pare de petit va vindre aquí a Montcada i es va criar el Joan Lassús, amb el Joan Lassús. I allà doncs, va acabar d'aprendre l'ofici i fins que va fer societat amb el Balart, l'avi Balart. Es recordava com a Can Balart. Per què? Pues perquè el meu avi era el Balart, quan va agafar el negoci el meu pare, evidentment Balart, però quan es van associar ja amb el senyor Lassús és quan es va convertir en la societat LASBA, que és Lassús-Balart. I aquesta és la que avui per avui continua, amb la qual tots, penso que la família Lassús i la família Balart, estem molt orgullosos. Fem uns productes molt bons, naturals, bona qualitat, matèries primes, espècies bones, i som coneguts doncs, per aquestes coses, per les hamburgueses, per les botifarres, pels llardons, pels canelons i per carn de primera qualitat. D'aquesta botiga d'aquí central, de la que diguéssim és la central, la Carrer Major, es va fer un mercat nou i vam anar amb una parada al mercat, no? I resulta que després també vam muntar una botiga al carrer Bruc i després al mercat, amb els anys que van passar, ens vam veure obligats a marxar al mercat perquè es va tancar. I després va ser com vam muntar la botiga Jaume I, la xarcuteria, diguéssim, més important del nom de l'Asba Xarcuters, no? La botiga tradicional està una mica exposta a aquestes coses, no? Que a la volta de 8-10 anys desapareixeran la majoria de botigues perquè falta una mica de públic d'aquest tipus de negoci. No? Amb la meva senyora pues, vam fer un pas més endavant i vam muntar l'Asba Menjars, que era una continuació del tipus de negoci xarcuteria, no? Amb més futur. I en aquests moments, ara faré 74 anys i tinc la jubilació activa que els que volem treballar ens permet treballar. No? I seguir treballant, jo pues, pràcticament cada dia m'aixeco 3 quarts de 5 del matí, faig les 8 hores, vull dir, dino, faig la siesta i torno a enganxar fins a les 9, 9 i mitja de la nit. I això cada dia, incloït dissabtes. I faig una mica de tot, de comercial, de ventes, de compres, de repartir. A futur de l'Asba, home, de moment, momentàniament, no sé el que passarà, però vull dir, no hi ha continuació, però bueno, no es pot dir mai això, no? Perquè avui no hi ha continuació, millor demà sí que hi ha continuació, no? De moment estem en un impàs que veurem com s'arregla. Però jo tinc ganes de continuar treballant.